Són les més de 42.000 vacunes de Pfizer que han arribat avui a les Balears. Es distribuiran entre els centres de salut i en els punts de vacunació massiva perquè a partir de demà es puguin administrar entre les persones que tenen entre 50 i 59 anys. Quasi mig milió de vacunes. Són les dosis aplicades totals ara mateix aquí a les Balears. Més de 350.000 persones, aquí les teniu, ja tenen al manco una vacuna. Són més del 36% de la població diana i quasi 150.000 persones ja estan del tot immunitzades i representen poc més del 15% de la població de més de 16 anys que s'ha de vacunar contra la Covid. Per franges d'edat, el percentatge de les persones majors de 80 anys totalment immunitzades continua en aquesta 98%, ara vos el mostrarem, igual que divendres passat. En canvi, en el grup de 70-79 anys, un 75% ja estan del tot immunitzades. Són 4 punts percentuals més que en les darreres 4 jornades, en les darreres 48 hores, volien dir. Aquí teniu el 75%. I pel que fa al grup que pertany a la franja dels 60-69 anys, no hi ha canvis, però sí que ha pujat fins a 11 punts percentuals la població de 50-59 anys que ja té una primera vacuna. I fixeu-vos en aquest percentatge, en aquest 6% de la gent de més de 50 anys, perquè podria canviar a principis del mes que ve. I és que d'aquí a 10 dies, dia 2 de juny, és el dia en què la Conselleria de Salut té previst poder començar a vacunar les persones de manco de 60 anys que ja duen la primera vacuna d'AstraZeneca i ho podrien fer en principi a l'Hospital de Sant Espases. Recordem que hi ha més de 38.000 persones que estan en aquesta situació. El govern fa feina en el text de consentiment informat que hauran de signar les persones que vulguin completar la pauta amb AstraZeneca en lloc de rebre la segona dosi de Pfizer, tal com recomana el Ministeri de Sanitat. I segons la coordinadora de vacunació, Eugènia Carandell, ha dit avui que hi ha emmagatzemades 21.000 vacunes d'AstraZeneca per aquesta franja de població i que s'està preparant el sistema Bitxita perquè la gent que vagi a demanar ara a través del Bitxita ja pugui triar una de les dues vacunes que es vol posar. És una complicació organitzativa, però que no té més, no va més enllà, és a dir, que ho podrem fer. El que passa és que per posar una data vàrem dir que aquesta setmana, de moment, com programant de dimecres a dimecres, no necessitàvem a les persones que estaven previstes i en tot cas començaríem, tenim de marge fins dia 1 de juny, per tant esperam que dia 2 se pugui vacunar ja les segones dosis.